Bueno, Sara Gallego, segona, subcampiona d'Espanya. Suposo que els sentiments són contraposats, no? Perquè, aviam, la marca és la millor de la temporada, has començat fa molt poc, molt curt de preparació. És la primera vegada que no guanyes un campionat d'Espanya, no? Sí, just ho he dit abans, és el primer campionat d'Espanya al que vinc i no guanyo, però és un dels que més he gaudit, suposo per no tenir la mateixa pressió que altres vegades o no haver de tenir després un campionat internacional després, i després d'estar al Pou les coses es valoren molt més i haig de dir que l'he gaudit moltíssim i sí que és veritat que el nivell ha pujat des que vaig marxar, per tant també és una situació positiva per totes les corredores de quatre tanques. La temporada per tu no ha acabat encara, oi? No, a veure, com que he començat tan tard, m'agradaria allargar-la una miqueta, campionat de federacions setmana que ve, i després intentar buscar algun míting per poder aconseguir estar en un 55 i començar la temporada que ve amb una altra mentalitat. Doncs enhorabona per la medalla, per la progressió que està seguint i molta sort d'anar endavant. Moltes gràcies.